El tema que voldria parlar avui es tracta sobre la identitat jueva i l'alteritat dels jueus, particularment dels jueus, com els jueus han existit en tant que subjecte de la poesia i la música, també tant culte com popular, i com han estat objecte d'aquesta música culta i d'aquesta poesia culta i popular. Sabem com la poesia ha interactuat en la creació i la identitat. Aleshores, volia començar, bàsicament oferiré una sèrie d'exemples poètics i musicals o poesies que he musicat amb melodies i melodies perquè surtin una mica més. Aleshores, el meu primer exemple és una poesia de Shimon ben Shimon que va escriure respecte al cant de Mallorca. Shimon ben Shimon va néixer l'any 1961 i va viure després del 1991 i va acabar emigrant d'Algèria on va esdevenir el gran rabí. Malgrat tot, Shimon ben Shimon va continuar en contacte amb la gent que quedava aquí a la ciutat, però també amb altres jueus i conversos que estaven vivint a Mallorca. En aquest poema en particular, Simó lamenta la mort del seu sogre, Jonàs Desmestre, assassinat en el Call, juntament amb els seus estudiants. Durant sempre va ignorar el Call i somiava la restauració de l'antic esplendor. És un tros només, diu: mireu, prínceps del meu poble, fins i tots els malvats arriben a compadir-se. El mal que han fet és un tast que assacia la seva set d'ignomínia. Dins les portes del Call, els seus habitants guarden el record dels que han tornat a la pols. Allà visqueren nobles i rics, i precioses morades. La mort dibuixà el viu retrat de la innocència dels pietosos. Vivifica, Senyor, el camp un cop més, que magnífic torni a brillar, que continuï transmetent a futures generacions salvació, llum, glòria i místic secret. Amics, contempleu aquests fets, a vosaltres alço el meu clam. Així ha acabat la terra que Déu ha maleït. Quan al final de la foscor sortim a la llum, finalment trobaré consol. S'obrirà un camí més que la terra maleïda per l'etern.
particularment intens, fa aprofitar cada lletra de cada vers d'aquest poema està en una lletra, o sigui, totes les paraules comencen amb aquella lletra, cosa que crea aquesta literació constant. Un dels traumes de la pèrdua de la respecte a les comunitats jueves de la Corona d'Aragó fou, sens dubte, la disputa de Tortosa, del qual probablement tots vosaltres en sou coneixedors ja. La disputa de Tortosa és molt coneguda per la gent en general, portà també tota una sèrie de poetes a reaccionar entre ells. Era un moment en què estaven en una plena crisi i molts d'ells estaven convertint-se, particularment després de la disputa de Tortosa, molts van convertir al cristianisme per salvar la pell o perquè era més convenient o per la raó que sigui. En tot cas, aquí tenim una mostra que cantaré en una melodia de Slichà, en què Salomó Bonafè confronta Don Vidal Ben Lavi i Salomó de Piera per la seva apostasia. I aquest Salomó de Piera el que fa és justificar per què s'ha convertit ell a l'edat de 70 anys. I, curiosament, agafa una interpretació que m'ho passava amb un comentari de Ramon Martí dient que allò prefigura els dies del Messies, 70 dies del Messies. I com veureu en aquest petit antologia de trons poètics aquí tiren els trastos per cap i molt poèticament se van dient les veritats. Almenys que se m'hagi les fotos que he preparat. Aleshores, Bonafè, a Vidal i Piera, començant per aquí, lamenta que aquests grans poetes, Bonafè lamenta que aquests poetes hagin de sobte abandonat el judaïsme i els diu: si en els vostres cors la veritat ha mudit, que no s'adormi també el nostre vida. El text que veieu a baix. אם האמת ברור כמו אילמת, על נא תגיע הפכה נרדמת, אם דרכיכם מעיניכם הסתתרה, דרך הוויה תהי נעלמת. Salomó de Piera envia aquest altre poema a Don Vidal justificant la seva conversió als 70 anys, com dic, passat aquesta història sobre el Messies. Li diu: ànima meva, si d'endavant els vells sacrifics t'obliden i pel teu error t'esclouen, sàpiga cert que els meus 70 anys de vida són com aquells que passant tonant cançons a la filla de Tir. Agafa, per tant, la lira, volta els carrers, entona cants que prest seràs recordada. Això és el que Salomó de Piera contesta, justificant per què s'ha convertit. Ell diu: אם שכוך נפשי ידידי מתהלום, ותהי מיני אמת נהדרת, 70 שני חיי כשנים נשכחה, בת צור בת שיר הייתה נחגרת, לכן תהי כינור וצוביר, ושיר ערבי למען tehir nizkeret. Jo som com aquesta exiliada de Tir, de jutjat malament. Don Vidal contesta amb molta compassió: vos no sou un exiliat de Tir, vos heu prostituït, i això és el que us ha costat fer-vos cristià. I per molt que vos heu prostituït, per salvar la vida i per salvar la fama com a poeta, vos oblidaran tot allò per això mateix. La filla de Tir, com prostituta com oblida, agafa el seu alduf i pels carrers volta. Per veure si recobra fama antiga, igualment la teva ànima, ara que d'ella, s'allunya del Déu rebel i se'n desvia,
Per això, els vells amants ara t'obliden, i els teus 70 anys de vida no són sinó ombra esvaïda. Bagassa, agafa la lira, aixeca't, entona els cants. Pots servir pietat, d'algú seràs llogada. Bacur que zonaniš keha doble kaha, bo sobevaha gihilihio blisket, que nafshekhanea l'Elohim zontaha, הייתה כפרה סוללה סוללה, על כן שכחו הידידים לקץ, 70 שנותיה כמתנכרת, זונה כחינוך, ואורי תברי, שירו ואולי תהי נזכרת. Llavors, com veieu, és la gestió del que és abandonar la fe i no abandonar la fe. I Don Vidal, com escriu això, que tant critica Salomó de Pere, ell mateix s'està a punt de convertir en l'imediatesa una setmana o dues abans o després. Tenim també molts exemples de portuguesos, marranos, conversos, dels que van fugir de Portugal cap a França. És una poesia molt interessant, igualment, per la qüestió de la formació de l'identitat. Joan Viuto Delgado, hi ha molta gent que l'ha comparat a Luis de León o a Garcilaso. Va néixer el 585 a Vilanova de Portimao i marxant a Amsterdam després va marxar a França, on visqué a Rouen, on els escriptors jueus tenien força llibertat per practicar en aquell moment. Però hi va haver una sèrie de desacords amb el rei i van haver de fugir a Amsterdam, on Joao va esdevenir el parnàs del Talmud Torà. Escriu aquest poema encara quan estava a Lisboa, arran de la partida d'Ornic, que ha aconseguit fugir a Amsterdam i contrasta els beneficis guanyats en la pròpia validació de dir que jo encara estic aquí. És un poema molt llarg del qual fa només un fragment de més de 136 versos i la melodia amb la qual aprendré una mica és d'Ed Sheeran, que és una melodia de la sinagoga catalana de Lisboa. En nuestro error fuiste olvidando tus años, vuelve a tus rebaños, porque te llama el pastor, y lindo es la vida, la muerte volando viene. Al punto de la partida, parte entre nave contento, sin el temor que desvela, y un ángel en cada vela te sople suave viento. Cuando dichoso pisare tu planta el amado suelo, cumplido el deseo, al cielo pide que el mío me ampare, que si la noche mortal no cierra mi vida en día, la santa luz que te guía será mejor norte y señal. El día santificado en ayuno y oración alcanzarás el perdón que se promete al pecado. La Pascua será alegría, justo placer y gloria, ofreciendo a la memoria de aquel día. En virtut del temps, escoltaré un altre d'aquests poetes portuguesos i volia parlar una mica de la coagulada de l'autor de fe. No sé si sou familiars amb aquest text en particular. Això, el que volia llegir i entonar, és un fragment de les coagulades de Bartomeu Oliver. Bartomeu Oliver era natural de Campos i
i va assistir en els darrers autos de fe contra els utilitzants a final del segle XVII, a la memòria dels quals es commemora en el monument recentment inaugurat a la plaça Comila, que alguns dels que heu participat en una molta bona activitat aquest mateix cap de setmana. És un poema molt llarg, una sèrie de poemes de forma col·lada molt llargs, els quals ho llegiré ben bé al final, fent servir la melodia tradicional de Tobolada, una melodia tradicional de Tobolada. Bartomeu ha començat descrivint com van marxant els penitents cap a l'auto de fe d'una manera molt gràfica i naturalment Bartomeu ho està celebrant, o sigui, han d'entendre tota aquesta poesia popular, més o menys popular, com a, en aquest cas, celebració del fet que s'estan eliminant la comunitat. Em vaig tocar primer una flamada i sempre cara girava mirant el cel envers son Déu d'Israel. Ell adorava, misericòrdia cridava amb grans instàncies, ja apartat de les ànsies de cruel mort. Allà cridaven molt fort els sacerdots, si volien ser absolts de son pecat i tot remenant el cap, deien que no. O germans d'aquell traïdor ja s'encenia la barba que ell tenia i heu de creure que llavors tots van veure cosa cruel, la dona aquí en el cel sempre mirar, el Déu d'Abraham cridar mentre pogué, i son germà respongué dient així: O Adonai, Adonai, miserere mei. Mai no sabia tal desveri com hi havia. Tothom feia quan podia per acostar-s'hi, poder veure en tarongi qui botejava, i la xulla sublimava junt al foc, i acabaren a poc les seves vides, i d'esta vida partides les seves ànimes ploraran llàgrimes, amargues llàgrimes en l'infern, i en aquell foc etern confessaran i el Crist adoraran que han negat tot el temps que han estat en esta vida. Ja, germans, està finida aquesta història, qui quedarà per memòria per si de cas el judaïsme tornàs a retrocedir i en tal temps la gent podrà dir, present dels seus, cremaren tant de jueus com és notori, Déu nos do la santa glòria. Aquest poema és molt fort i realment un dia en temps m'agradaria que el llegíssim o el recordéssim sense deixant de banda la rancúnia i el desastre i el sang que he fet. I tot això té detalls molt interessants respecte a el que era l'ambient i la processó que portava la vida de fer. Volia incluir una mica, és igual, volia incluir un parell de cançons antixuetes, només perquè existeixen, exacte. Algunes de les portades fins i tot de petita, el meu oncle m'encantava, el meu oncle no xueta, casat amb una xueta, li encantava remarcar aquestes historietes. Altres són del recull de Pare Ginàs, del cançoner de Ginàs. Com a la literatura antisemita, drets que col·laboren en aquestes cançons, els xuetes són animalístics, tenen drets animals, són rics, però al mateix temps són sense gust, són traïdors, són metjos, són baixats, etc. I ara en poden riure, però revelen segles de discriminació. És a dir, que fa com un document
etnogràfic com el que són en si mateixes. M'agrada concloure aquest cicle, que és un tant ofensiu, amb una pregària jueva amb la meva família que està connectada amb l'honorama de gent que ha de fer cada partit. Quan a Jesús clavaren, picava, ni lo mirava, amb valls duia la bandera i tots els altres xuletes anaven darrere. Amic meu, jo en som casat, si deixes la meva dona, tant l'orcleta que sona, quedaries elevat. Deu ser malanadeta que t'hagi volgut a tu, tant l'orcleta que du, deu ser borda o xulet. El senyor Pipi diuen que és xueta i té una cueta com de ratolí. El senyor Pipi és un home gros, va per les teulades robegant un os. Vaig néixer dins un corral que vaig anar a Figuereta dins la naieta me varen dur a l'hospital. Considerava cada qual quina dona m'ha d'admetre amb el sabor de xueta o ferida d'un mal. A la vila som vileros i en gros un cap rodós. A la pobla xuetons i a ciutat som picareros. A mi me diuen Papito Ignasi, Fortesa Picó, som xuetó, estam al carrer de l'Argenteria, a un camp de cantó. Mon pare fa l'argenter i jo també. Fa bosses de plata, igual que la llet, som cadafet. De repente, el llum s'apagà, tot eren nassos que es van topar. De repente, el llum s'encengué, tots eren xuetes per mi del carrer. Cristo va Diego su, i tots caigueren per terra, no los volen a la guerra, perquè s'aixuia fa futur. No volen eixir a la guerra, perquè diuen que fa futur. Cristo va Diego su. Que se vesteixen pescat i se despullen els peus de la Setmana Santa. Duen la turba els jueus, no la duran per els meus, si no tenen cap encontre, matrimoni entractat. Na pomara i en miró, ja tenim d'un major, tot el xuet i casat. En el ball de son voltor, tots eren republicans, xuetes i protestants, gent de forca i de presó. Anant a Lluc vaig passar per damunt les forca i els verí
De poetes xuetes han marcat la història de la literatura catalana a Mallorca. Un d'aquests poetes és Mariana Aguiló. Mariana Aguiló, que va néixer el 1825, era un lingüista i un poeta xuet, un dels fundadors de la Renaixença. Com altres, es va mudar a Barcelona per evitar l'antisemitisme que limitava la seva carrera, òbviament. Això és un fragment d'un poema sobre l'existència de Déu i el consol de la fe. El gir interessant d'aquest poema, per mi, és la seva teologia és molt jueva i és molt moderna, en el sentit que es diu que si Déu no existís, la humanitat l'acabaria creant. Igual que Israel, diu textualment, va trobar el seu Moisès. La melodia que faig servir a part de la recitació és el sol contra el món. Aquest somni impossible de feresa matant o lograria l'esperit que al mig de l'immortal naturalesa faria així un Déu, també infinit. La humanitat plorant allà, allunyada, despertaria un Déu amb sos esforç, fent-lo sortir la immensa flamarada dels desitjos escalfats de tots els cors. Los cercles d'escalant a recórrer trobaria eixamplants més i més. Potser manquen força per socórrer tot el món com Israel trobava Moisès. Cerca així com els astres els faers cobraran bé el farest esclant. El que cor ens promet s'atenyaria, buscarà l'humanitat, no s'orfen mai. Tomàs Aguiló, les lamentacions de Jeremies, una altra peça clara, una altra peça secundària per entendre la idiosincràsia del xuetat en poesia. Tomàs Aguiló, que va néixer en 1812, sabem que part també de la seva actitud més dialektalitzant també va distanciar una mica de la Renaixença i escriu sovint en espanyol més aviat poemes de tipus històric i molt historiografia i molt de simbologia bíblica. Aquest és un fragment d'un poema en imitació al llibre d'Ijat, de les Lamentacions, i en principi cantaré la melodia de les
part d'ell amb la melodia de Quinut a Curban. Para no verse mísero cautivo del suelo llorativo, triste Judá llorando entre las gentes, y el reposo no halló su pecho herido, pusiéronle en aprieto sus opresores todos inocentes. Jerusalén sus días más aciagos recuerda allí los estragos de cuanto apetecible poseyera cuando su antiguo pueblo perseguido en mano hostil caído, no tuvo quien socorro le ofreciera. Yo soy aquel que lleno de tristeza, conozco mi pobreza. Bajo la ruda vara de su saña, Él me condujo haciéndose mi guía a una región sombría y no a la hermosa luz que la baña. Misericordia del Señor ha sido no habernos consumido, que nunca se agotaron sus piedades. Resplandece de nuevo cada aurora, que grande es tu fe ahora, como lo ha sido en todas las edades. El Señor es mi herencia, dijo mi alma, por eso en luz de calma esperaré tranquilo sus bondades. No sé si us sentit parlar del poema de la Déu del Jueu. És un poema recentment recuperat de Ramon Picó i Campomany, que va néixer per l'any 1948. Tu saps més o menys com se va recuperar això, no? Se va descobrir la Biblioteca Nacional de Catalunya, igualment, i un testimoni que se va fer una edició en altres idiomes, en català, en castellà i en anglès. Ho va descobrir en Josep Maria Pomar, en Tomàs Flores, i va ser ells que em va posar la llei, el va difondre i ja després. Per mi aquest poema representa una mica per antonomàsia l'idea del xueta que sent que necessita abandonar l'illa per emigrar i per fer carrera. Evidentment aquí no està parlant del cas del xueta, sinó que ho transporta a un jueu de l'època de la Inquisició, cosa que és una certa equilibri, perquè d'una banda el xueta que se'n vol fugir, que no el molesti, no té necessàriament aquesta idea d'identificar-se amb el jueu de l'època de la Inquisició, però al mateix temps sap que aquest és el seu passat, i els seus ancestres intenta manejar totes dues identitats. Evidentment, el fet de que Ramon Picó i Campomany han publicat també és molt eloqüent en quin sentit ell va fer això, ho escriure per si mateix, per pròpia realització, o pensar que no havia de publicar-nos. És un poema una mica llarg, també, ho faré un pic ràpid, perquè Ai, Mallorca, si pogués obrir-te els ulls de les platges de Mallorca, s'allunya una nau anglesa, mar endins se'n va la barca, mar endins a tota vola, llaurant de les blaves ones que per l'avantís campesa. Assegut prop del timó de la nau que fusta en terra, hi ha un jove creuat de mans girat vers l'illa que deixa. No té color a la cara i molta deu ser sa pena, puix que així com més s'allunya de terra, les llàgrimes a poc en van omplint sus ulls negres, fins que, dant un sospir,
parla d'aquesta manera. Ai, adeu, repàtria armada, adeu, que mon cor t'envia, qui avui t'esquar pàtria mia per la darrera vegada, qui podrà dar-me consol al país on se'n desterra, qui lluita d'un bella terra que no tens pots moure sol. Com podré trobar plaer al país que em vaig ara, si allà quan vegem ma cara em diran ets estranger. En va desitgen molts llavis de l'arma pintar-me d'or. Adéu, mon aimar bressol, adéu, tomba de molts avis, feliços els que reposen damunt de falda i vella, nasqueren en bona estrella els que tal dit reposen. Més jo lluny tu viuré i sempre esclau de la tristesa, fins que el pas de la bellesa del meu cos doblegaré. I ma trista desventura, de mentres iré penant, jorns i més jorns passaran i al cap jorn d'aventura. Em va esperaré amb anel el dia de molt que torno. Per mi serà cada jorn una globada de fel que vulgué verinosa fins que la mort, fins que fort la mort m'abraci, fins que el riu de mon plor faci m'arrossegui de la fossa. Ai, Mallorca de molts plaers, moriran les flors darreres, mai més veuré les palmeres ni tus frescos tarongers, ja mai més sota el brancatge de tus corrals dormiré, i posterior tornaré cantant en un vilatge. Des d'avui sempre demanes m'haurà d'esperar mia i no diré com vivia, bus cançons incontrolades. O mai més a trist paratge m'envien com desterrat, perquè mon nom du lligat de mos pares de llinatge. Un tribunal que es diu sant i mata i crema, sobre mon front l'anatema m'ha llançat per dar-me espant. No per anatema ploro, que és cosa que no hi crec, sols perquè viu de dret lluny de la pàtria que lloro. Lo tribunal que ara empunya de los botxins la destral, en lloc de la creu, senyal de redempció, m'allunya per fanàtic d'eixa terra, sense comprendre fer això, que és més fanàtic que jo, lo tribunal de Cristerra. Oh, diuen que sóc jueu, i sols per això em desterren, me castiguen, sé que serven, que els matar són llamp de Déu. I escoltant el jove amb blocs, sobre el pit son cap doblega, vol parlar i s'ennuega, sospira i és llavors que tot d'un cop aixecant son cap exclama amb fermesa. Oh, finesqui-me tristesa i acabi mon amarg plan, que no és Déu el que he dit, el plorar ja no pensava, a la terra que s'esclava d'un tribunal maleït. Mallorca, en bona hora Déu, la terra com tu traçada, no es digna ni mai l'estada de sa pàtria d'un jueu. Finalment volia deixar el recull amb una nota brillant i una nota d'esperança que la poesia xueta, la poesia jueva en llengua catalana no només és una cosa passada que tenim un cabal tan popular com culta, però en aquest cas tenim representants molt brillants i estic molt honorat que el nostre poeta Eunau Ponce estigui aquí i hi ha molts altres autors dels quals podríem parlar exactament. En aquest cas m'agradaria portar a col·lecció un petit exemple d'una veu nova, d'una Blanca Vidal, que va néixer a Barcelona el 1986. Aquesta jove poetessa és representativa d'aquesta nova generació i he escollit aquest poema perquè el seu llenguatge és extremadament suggeridor i captivador i aquí recrea imatges de Xirxer dels càntics, però ho fa amb una força molt forta i amb una forta convicció de la nova dona jueva, si vols.
He pensat cantar-la fent servir la melodia, la tonada del Càntic dels Càntics que pensen dir en el ritus nord-africà. Que m'ompli de llengües el teu mot, que un canteu canta més que diga més. Quin cos teu, més teu meu, que és el cos meu, un forat per on rendir-me és el teu nom. Tots et volen, totes endins agafen, corren junts darrere teu, correm amics, corren gruant-te. Obre l'estrella tu, obre l'estrella i tu m'hi tens. Farem nit, coven amb l'ou, serem feliços. El teu amor em posa dels pins a la cuixa i se'n va. Per això s'enamoren, per això són amors i solemites. Soc blanca gitana, soc mora jueva ameríndia, soc negra. Soc ombra i desert, costella rompuda, soc pols que s'aglava. Soc roda, rodera, rodona, la roca que rauca, la roca que rasca. I del tot al revés, de fer fora les pors, soc qui les peix i les crida. Qui, com papà revolguda, els regala content una trampa. Els meus germans s'han enfadat, m'han dit apaga i jo he bufat punyet amunt i el foc s'escampa. Digues on d'hora baixa llegeixes tot sol, que jo vaig retratar-te entre els fulls que no tinc i una pena que canta. Si tu no ho saps, oh dona que crida, segueix el silenci que fa com s'amaga i busca el seu mal, vora el mal d'un altre. Això és tot. Tenim 5 minuts per preguntes. Tenim algú? Algunes són simplement que les altres així que petit, però la majoria estan en el cançoner del pare Girard, que es diu Cançoner Popular de Mallorca. És un treball molt extens que per cert està totalment digitalitzat i és recercable en línia. O sigui que si cerques per xuetes, xuetons, trobaràs unes 50 bons anàlisis. Sí, és un desastre, però també és un document. Clar, existeix. Cap pregunta més? Molt bé, gràcies.